Hola, us ampliem la notícia que ha sacsejat l'actualitat informativa de Lleida aquest divendres, nit de Revetlla de Sant Joan, la mort del lleidatà Eduard Ardiaca. Avui hem sabut que els Mossos d'Esquadra van detenir dimecres Josep Puiggròs, el cunyat de la víctima, com a principal sospitós de la seva desaparició i ara presumpte autor de l'homicidi. El detingut de 47 anys és un conegut empresari càrnic, administrador únic de l'empresa Cars Puiggròs, el qual està previst que passi a disposició judicial aquest dissabte. Recordem que el cos sense vida d'Eduard Ardiaca ha aparegut dins el maleter d'un cotxe aparcat al carrer Béjar, al barri d'Hostafrancs de Barcelona. El vehicle on s'ha trobat el cos és un Volkswagen Golf de color gris comprat a Lleida, precisament el mateix turisme en el qual es va veure per última vegada l'Eduard al municipi d'Albés el passat dilluns 19 de juny. Aquest migdia, el propietari d'un restaurant ubicat al mateix carrer on ha aparegut el cadàver ha alertat als Mossos d'Esquadra que d'un cotxe sortia una forta olor i que del maleter gotejava un líquid vermellós. Els Mossos s'han desplaçat fins al lloc i han descobert el cadàver. Atenció, perquè la policia ja investigava des del primer dia aquesta desaparició com un crim, ja que van trobar en el polígon on va desaparèixer l'Edu beines de bales a terra. Per aquest motiu van sospitar que la víctima podria haver estat tirotejada i que l'autor s'hauria desfet del cos. A mesura que tinguem més informació sobre aquest terrible succés, us l'anirem oferint. Fins aviat.